La tomba de l'anarquista Buenaventura Durruti ens serveix de punt de partida per iniciar un recorregut. Volem conèixer els esdeveniments que durant l'any 1936 converteixen a Catalunya en un país revolucionari. Nosotros nos unimos y formamos un grupo anarquista, un grupo de acción para ya contra los pistoleros, contra la patronal y contra el gobierno. Conseguimos nuestro objetivo. Les vencimos. Nuestros golpes fueron más duros, más a la cabeza, que los que ellos nos habían dado. Y el grupo se constituyó y fue juramento de los que lo integraron de que desde aquel momento el grupo Los Solidarios, que nos llamábamos, continuaría la lucha hasta el triunfo total de la clase trabajadora, hasta el triunfo de la reunión social, y que solamente la muerte podía irnos apartando de los demás. Els postulats revolucionaris sorgeixen amb força a Catalunya arrel de la sufocació de la rebel·lió militar feixista del 19 de juliol. En aquesta victòria hi té una decidida participació la classe obrera. L'anarcosindicalisme és la força revolucionària més arrelada en la Catalunya del 1936. Els conceptes d'igualtat, fraternitat i llibertat es mantenen a través de la història gràcies a l'esperança dels obrers de canviar el món. El 20 de juliol, Barcelona és una ciutat transformada per una marea de militants sindicals que ocupen els carrers. L'exèrcit republicà ha estat dissolt i la Generalitat pacta amb els revolucionaris per no perdre tot el poder. L'eufòria revolucionària s'escampa per tota la societat. S'arriba al clímax quan des de Barcelona i de molts pobles catalans la gent s'allista de milicians per anar a combatre els feixistes. El 1936, Carles Fontseré és un dibuixant gràfic. Des del primer moment participa amb el seu art en el naixement d'un cartellisme revolucionari. El cartellisme esdevé una força important per comunicar amb claredat els postulats revolucionaris. La revolució construeix un imaginari propi i eficaç per mobilitzar les masses. A partir del dia 20, els obrers s'incauten d'una gran quantitat de fàbriques i tallers. Hi ha molts empresaris que no s'han presentat a les fàbriques i alguns han desaparegut en veure que no triomfaven els militars feixistes. Aquest és el primer que va sortir a Barcelona, que es va enganxar per les parets. Els obrers tornen al treball i es creen comitès perquè les fàbriques continuïn produint. L'impuls revolucionari transforma moltes fàbriques que a partir de llavors es gestionen sense els amos.
Era una situació nova. Fins que algú de la CNT del grup de l'Abat de Santillán se li va ocórrer el nom aquest de col·lectivització. Està col·lectivitzat, és col·lectiu, la propietat és col·lectiva. De fet, era una propietat privada, però privada dels obrers, en lloc de ser dels accionistes, per exemple, de les societats anònimes, o de ser de l'amo, era propietat dels obrers. L'esclat de la guerra comporta un desajustament en la indústria i la manca de matèries primeres. La Generalitat supera les dificultats financeres habilitant crèdits per al pagament dels salaris. Es van disfressar d'obrers, no diré els senyors, probablement també, però els mercantils, els escrivents, etc., es van disfressar d'obrers. La revolució canvia l'atmosfera de la ciutat i l'estètica proletària s'imposa com a una nova moda. La premsa conservadora ha estat incautada pels revolucionaris i manté viva l'eufòria transformadora de la societat. La premsa tramet la idea d'una societat sense amos ni criats, un món en el que s'exalta una societat purificada en la qual ha de triomfar la bondat humana. Els enemics de la revolució són els partits de dretes, els catòlics militants, el clero, la burgesia i els patrons. El cartellisme reflexa les esperances utòpiques d'una revolució que sustenta en el poder d'una massa obrera armada. La dificultat d'aconseguir una vida normalitzada a Barcelona està condicionada perquè hi ha els franctiradors que s'anomenen Pacos. Tot i que el president Lluís Companys es declara revolucionari, salva molts religiosos i a gent de dretes. Un altre factor que impulsa l'imaginari revolucionari és el cinema. Moltes de les pel·lícules i dels noticiaris són propagandistes de les directrius revolucionàries. En silencio, el cuartel acecha las libertades populares conquistadas a la reacción palmo a palmo tras largas jornadas sangrientas. Pero el pueblo, del que es símbolo magnífico este guerrillero libertario, vigila con gesto sobrio y mirada de joven aguilucho para no dejarse sorprender por el fascismo. Desde el manicomio de Santa Eulalia se disparó contra los milicianos. Entre los locos allí recluidos se ocultaron los criminales. Dice la voz popular que eran dos sacerdotes y un fascista. La guerra contra els feixistes condiciona la temàtica del cinema. El cinema és utilitzat per susmoure les consciències. En les pel·lícules s'intenta atraure adeptes tant per dur endavant la revolució com per lluitar al front. El atentado contra el pueblo se ha apagado con la destrucción, purificada con las llamas del incendio, de todos los reductos del fascismo,
enmascarado bajo el uniforme militar, el sayal frailuno, el hábito monjil, la sotana clerical y el gesto de rapiña de los capitanes de la industria y de la banca. La cara fosca de la revolució són els anomenats incontrolats que detenen i segresten gent amb impunitat. Els detinguts són assassinats i després els cadàvers apareixen en llocs com l'Arrabassada. És un moment d'incertesa. La lluita al carrer es manté i els assassinats no s'aturen. De tant en tant venia un carromato, venia de vegades era un carro, de vegades era una camioneta, amb tot de morts allà. I els es treien, els portaven al dipòsit, els extenien allà, i ja està. I el dipòsit estava ple de cadàvers. Sí. I venia gent a veure si els reconeixien, si no els coneixien. Entremig d'aquests cadàvers encara hi havia algun que encara no estava acabat de morir, eh? Aquest el trèiem i el miràvem de curar, eh? I dissimular-lo perquè no tornessin a agafar. En els hospitals s'inicia una nova medicina de guerra. La medicina es modernitza amb els bancs de sang i els serveis d'urgències, però el més important és que molts joves s'incorporen de voluntaris. Va ser un moviment que naixia espontàniament de baix, eh? Almenys m'ho sembla. I esclar, totes les consignes que tu llançaves ja quedaven bastant desbordades. Nosaltres volíem canviar el món, no? Volíem pues, que no hi hagués aquesta diversitat que hi ha de gent que es moria de gana i els altres que tiraven, on s'hi sobrava tot. El món sorgit de la revolució està basat en l'impuls d'una gran base sindical que influeix en tots els àmbits socials. Sobre las ruinas de la burocracia se alza la labor febril de los sindicatos obreros. Estos edificios que pertenecían antes a grandes entidades capitalistas, que tenían nombres pomposos con los que se disimulaba su verdadero significado, pertenecen ahora a las distintas organizaciones que representan al proletariado barcelonés. La revolució fa sorgir un nou mite en la societat catalana, el milicià. El milicià és vist com un heroi perquè és algú disposat a deixar-ho tot i morir per uns ideals antifeixistes. El poder conquistat pels revolucionaris comporta que els anarquistes i la Generalitat creïn un nou organisme, el Comitè de Milícies Antifeixistes. El comitè administra els guanys de la revolució i també organitza les columnes de milicians. No queda exèrcit, queda pulveritzat. La policia no queda pulveritzada. Les fàbriques en mans dels obrers. Patrulles de control per tot arreu. Comitès antifeixistes substitueixen els alcaldes i els antics. Si això no és una revolució, hòstia, tu, ja en diràs el que és, eh? Tot l'esforç de guerra es trasllada a Aragó, ja que el primer objectiu dels milicians és conquerir Saragossa, els feixistes. Vencido el fascismo en casi la totalidad del territorio español, restan por reducir algunos focos. Hacia Zaragoza van los milicianos. De las barriadas extremas de Barcelona van afluyendo al Paseo de Gracia para unirse a la caravana grupos de milicianos que enarbolan la intrépida bandera de la FAI. Luchemos hermanos contra los tiranos y los rebeldes. Nadie podrá sorprender en la actitud de estas valientes muchachas ni en el gesto de estos bravos mozos el más leve titubeo, la más tenue sombra de miedo. Por el contrario, su gesto es sereno, su actitud resuelta, sin el menor asombro de fanfarronería.
El ideal que se enciende en sus pechos les sirve de coraza resistente. Antes de caer en las garras del fascismo, la muerte como liberación. Aquesta il·lusió és el que d'una forma o altra jo diria que incrementa el coratge. El perdre la vida i la llibertat, el perdre la vida i la llibertat quan ens l'havien posat en perill, que és el que han defensat en principi, la pèrdua de la vida, de la llibertat, i serà, de totes maneres, al llarg de la meva vida, serà la meva dèria, no? Ens dona la impressió de que ha arribat el moment. No penses en que allò pot costar la vida, sinó que anem a fer un món millor del que hem tenit, i és l'ocasió. El pueblo de Aragón, el verdadero pueblo, acogió con alegría las columnas libertadoras y dio sus hombres a la causa popular, formándose nuevas columnas y organizando una verdadera línea de ataque a lo largo de todo el frente aragonés. Alcémonos todos que llega la revolución social. Des del primer moment, l'anarquista Buenaventura Durruti s'erigeix com un líder revolucionari. Durruti és un treballador i encarna la idea que amb la guerra l'obrer fa la revolució. De vegades es perdien temps explicant als camperols verdaderament com havien de fer la revolució, què és el que s'havia de fer, de quina manera es podien organitzar, marcar directrius perquè no en sabien, deixar responsables moltes vegades. El front està situat a l'Aragó. Les columnes de milicians catalans s'hi dirigeixen per lluitar contra l'exèrcit regular de Franco. A mesura que les columnes anarquistes arriben a l'Aragó, propaguen la idea revolucionària d'un món llibertari. Se organizaron primeramente ellos mismos para hacer la colectividad. No requisaron tierras a nadie. Y entonces uno de los tíos llegó porque era la dueña de todo, era la madre, o sea, la abuela nuestra. Y le dijo, mire, madre, todo lo que tenemos lo vamos a juntar entre todos. Y claro, para una mujer que tenía ya 60 años, le parecía algo extraño, ¿cómo dar las tierras, dar esto? Y yo me recuerdo que le dijo, de todas las formas no le faltará nada. Si está enferma, se curará, de comida no le faltará. Y entonces la abuela, me recuerdo que dijo, pues si es así, adelante va eso. El meu pare no vol participar perquè ell té un sentit individualista del treball i ell hi posa tot l'esforç i pensa que a la millor en una col·lectivitat n'hi haurà que no li posaran. Si anaves a un poble senzillament on naturalment la major part de la gent eren jornalers, s'ha d'entendre així, no era difícil convèncer de que era molt millor que el tractor de l'amo treballés per tots. La tierra está ahora repartida así. Es del que la trabaja. Y al pequeño propietario le da crédito. Y semilla. Y abono. Y lleva las máquinas a los pueblos. Lo que es la colectividad, teníamos la escuela libre, el médico libre, se tenía la barbería, en fin, todos los oficios estuvieron colectivizados, ¿eh? La revolució vol combatre l'analfabetisme d'una manera radical. El comunisme llibertari proclama que l'ensenyança ha de ser lliure, científica i igual per als dos sexes, sense sancions ni recompenses, que són els principis de les desigualtats.
En una societat rural marcada per la submissió al patró, la gent gran veu un alliberament en l'anarquisme. Una vez que todo eso estuvo organizado, se creó grupos de teatro, se abrió una biblioteca, se hizo un centro para la juventud para ir a jugar a las damas o al domino, lo que fuera. Solo se bebía café, no había alcohol. La revolució advoca per la socialització de la riquesa i l'organització lliure del treball. La gent ha de servir a la col·lectivitat i la comuna té l'obligació de cobrir les seves necessitats. Companys, diu el periodista alemany Kaminski, m'he preocupat que el pas d'un antic estat de coses a un de nou fos sense masses sacsejades. No s'oblidi que sóc demòcrata i revolucionari. Per afrontar les necessitats de la guerra, Companys crea una conselleria de defensa. Amb aquest nou poder, la Generalitat assumeix la defensa de Catalunya i organitza la creació d'un exèrcit a la rereguarda. La força del cartellisme serveix per aglutinar voluntats i per difondre un missatge de resistència enfront al feixisme. Julián Gorkin és un líder revolucionari del POUM que proclama que els incontrolats han de deixar de minar la revolució amb els continus assassinats. També hi ha anarquistes, com Joan Peiró, que escriuen en contra dels abusos dels incontrolats. Peiró ataca els registres nocturns i la desaparició de persones que representa una lacra per a la revolució. Es van agafar els incontrolats, la gent no solament de la CNT, però la majoria de la CNT, i els van controlar. Els van controlar creant les patrulles de control i donant-los una insígnia i una disciplina i posant-los caps. Es van controlar així. Amb la creació de les patrulles de control, neix una nova policia. Tot i que costa canviar la societat sense violència, la revolució és el motor perquè una Catalunya en guerra no es quedi paralitzada. La vida cultural de Catalunya no ha decaigut en cap aspecte durant aquesta guerra. El Teatre de la Comèdia, que patrocina la Conselleria de Cultura de la Generalitat de Catalunya, ha posat darrerament en escena una famosa obra de Shakespeare, traduïda pulcrament a la nostra llengua. Aquí a Barcelona tot funcionava, funcionaven els cinemes, funcionaven els teatres, i havia anat alguna vegada en el Liceu. És a dir, que no és, és sobretot el que es van preocupar molt de que funcionés la part cultural. La Generalitat segueix l'impuls revolucionari adoptant mesures transgressores i incautant-se del Liceu i d'altres edificis. Al Liceu s'estrena la versió catalana de l'himne anarquista a les barricades. Molts artistes republicans com Pau Casals van més enllà de les directrius anarquistes i veuen que amb la revolució Catalunya pot tenir un poder important. L'obrer del 19 de juliol no és l'obrer d'ara, que
que s'ha de preocupar de la hipoteca per pagar el pis i de la hipoteca per pagar el cotxe i per pagar la moto del fill. És un obrer que guanya 10 peles diàries, si les guanya. Quan les guanya, quan té sort. Però que passa 2 hores discutint amb altres obrers i en el sindicat o amb un ateneu o anant, hi havia teatre proletari, hi havia una sèrie de coses que ara són inimaginables. El vendaval revolucionari porta a col·lectivitzar llocs emblemàtics de la burgesia com l'Hotel Ritz. El Ritz passa a ser un establiment proletari. L'hotel serveix tant de símbol capitalista sotmès a la revolució com de lloc d'acollida als refugiats que arriben des del front. Los amplios comedores que antes ocupaban maquilladas y frívolas damiselas, grandes financieros, capitanes de industria, aristócratas ociosos y aventureros internacionales de toda la Haya, ahora están abarrotados de hombres y mujeres humildes que siguen el ritmo de la sociedad que se está creando. Barcelona trabaja y come, esa es su fuerza y su virtud. És un temps d'eufòria en el qual la classe obrera és l'absoluta protagonista. És també un temps en el que l'obrer veu que gràcies a la seva força la societat és més lliure. En aquell moment tenia la sensació, estic parlant de tenir la sensació, de que, i això per això dic França de la Revolució Francesa, de que el poder estava al carrer. Evidentment que jo, fixeu-vos bé que jo era un home institucional, però en aquell moment hi havia les forces al carrer que i semblava que allà es podia aconseguir el que jo deia en una carta, el que el govern burgès era incapaç de fer, o sigui, de un canvi de sistema. El 27 de juliol es crea l'Escola Nova amb la premissa que ha de ser laica i ha de substituir l'escola confessional. La força del cartellisme és utilitzada per difondre els avenços socials de la revolució. S'han constituït un comitè revolucionari i es veien que tota la universitat per evitar, perquè havia començat a incautar-se en un grup de vidells i els noms havien anat allà. I llavors, quan va pujar el director, que llavors impera, va venir amb Bossi Carrion, ens va rebre, vam dir, escolteu, i llavors les vam posar a disposició del rectorat. I però vam fer un manifest, precisament, la FANEC, adreçat als estudiants de Catalunya, adherint-nos a la revolució. Per poder tenir els mestres necessaris, s'imparteixen cursos accelerats de 4 mesos sense festes ni vacances. La Generalitat proveeix de material escolar i també de menjar als centres d'ensenyança. En el curs de 1936-1937 s'escolaritzen uns 50.000 nens. Les coses en les quals vaig col·laborar va ser en el nomenament de mestres, perquè en aquell moment un dels propòsits de l'Escola de l'Àlvia del Seno era d'escolaritzar tots els infants de Catalunya. Per la Generalitat és molt important l'ensenyament i fa l'esforç de vestir els centres amb material escolar fins al final de la guerra. En menys d'un mes, al front d'Aragó hi ha més de 30.000 milicians catalans atacant els feixistes.
Moltes dones participen en la revolució perquè representa trencar les cadenes dels prejudicis socials conservadors. Hi ha grups de dones de diversos partits que s'incauten de reformatoris i d'asils que havien estat portats per monges. A través del cartellisme es promou la mobilització de les dones de totes les classes socials. Les dones, oi, formem la Unió de Dones de Catalunya. I a la Unió de Dones de Catalunya hi formen part tot les dones de tots els partits polítics de Barcelona, de Catalunya, vaja. La dona s'incorpora en plenitud al moviment revolucionari. Els homes com ens van necessitar, és a dir, aleshores venien allà, escolta, que necessitaríem dones per anar d'infermeres al front, i havien de sortir d'allà, que necessitaríem dones a veure si poden anar de milicianes, sortien d'allà, que necessitem dones, veritat, perquè en una fàbrica resulta que s'han espantat i s'han anat, i no, és una fàbrica de filats o d'això d'allò, i d'allà sortien. És a dir, que de la Unió de Dones de Catalunya en va sortir un floret de dones que ocupaven els diferents llocs. La dona s'incorpora a noves activitats de treball. Es suprimeixen gairebé totes les seccions femenines dels partits per tal que la dona s'iguali amb els homes. La dona proletària té una decidida participació en els comitès de les fàbriques, els tallers, les oficines i el camp. L'escriptora i dirigent anarquista, Frederica Montseny, encarna la voluntat de la dona de participar activament en la política. El novembre de 1936 és ministra de Sanitat i defensa la dignitat de la dona a través de les idees revolucionàries llibertàries. Poc després d'iniciar-se la revolució, la Generalitat crea el Comissariat de Propaganda. Els sindicats també desenvolupen la propaganda en el cinema, que s'erigeix com un poder fonamental per donar consignes. Pueblos de veras se celebran bodas, como la de esta pareja de milicianos, a quienes el estruendo de las bombas y el silbar de las balas no les ha impedido oír el imperceptible susurro del amor, pues también en los desolados campos de Aragón la gente del pueblo tiene su corazoncito. Acude mucha gente de los pueblos circunvecinos y después se improvisa un animado baile, amenizado naturalmente por la banda del campamento. La premsa i els documents gràfics sensibilitzen a la població per aixecar-li la moral. Les notícies sovint destaquen la necessitat de solidaritzar-se amb altres zones de l'Estat en les quals la guerra és molt sagnant. El cinema recull l'esperit revolucionari en produccions soviètiques i també en pel·lícules anarquistes. Documental La silla vacía, els milicians anarquistes com Antoni Ortiz són protagonistes. El missatge del film és per influir els milicians darrere guarda perquè vagin al front. A La silla vacía es fa apologia de l'actitud que tot milicià ha de tenir per servir a la comunitat i ser un heroi.
presidente del Consejo de Aragón, aseguro la victoria antifascista. El Consejo de Defensa de Aragón hace saber la obligación que tienen todos los niños de Caspe de asistir al colegio. Els anarquistes creen el Consell d'Aragó, en el qual s'incorporen més de 300 col·lectivitats. Aquesta experiència revolucionària implanta el comunisme llibertari en una àmplia zona rural. S'aboleix la moneda i les terres passen a ser de les col·lectivitats. No les dejamos en paz y les dejaremos. ¿Pasarán? No pasarán. Acudir los anarquistas empuñando la pistola hasta el morir. Per nosaltres el Consell d'Aragó pues és el consell que farà la revolució, que farà la revolució que l'està fent. Per nosaltres és objecte de respecte i col·laborem. Els milicians no únicament estan tirant trets, sinó que deixen de vegades l'escopeta en un costat i se'n van a segar o se'n van a... perquè això sempre s'ha demostrat amb els camperols, se'ls ha demostrat que la gent que va fent allà i que vol fer la revolució i que va fer la guerra i que va tirar trets i que va matar, cosa que amb alguns pagesos pues, no la veuen gaire clara, si se'ls demostra que quan menys són gent que estan disposats a fer la feina senzillament i que treballen. Igual es así sol la naturaleza. Durruti abandera la revolució a l'Aragó i proclama: ocupeu les terres. Si no feu això, és inútil que continuem endavant. Hem de crear un món nou, diferent del que estem destruint. Arenga els milicians dient que els pagesos que col·lectivitzen les terres necessiten la força del fusell per garantir el treball. La imatge que ofereix a l'exterior la Generalitat és la d'un país que lluita en defensa de la República. Això comporta que, malgrat el bloqueig internacional, molta gent se solidaritzi amb la lluita antifeixista dels catalans. Una allau de voluntaris d'arreu del món ho deixen tot per venir a lluitar contra el feixisme. Els brigadistes són majoritàriament comunistes, però n'hi ha de totes les ideologies. Aleshores, el govern de la Generalitat ja va decidir que es col·lectivitzessin totes les empreses de més de 100 obrers, encara que tinguessin propietari. I els propietaris van quedar allà amb un sou. Es van quedar d'assessors tècnics, d'aquestes empreses col·lectivitzades per decret. La Generalitat legisla el funcionament de les indústries col·lectivitzades per la revolució. Les empreses siderúrgiques, químiques i automobilístiques són reconvertides en una potent indústria de guerra. Catalunya no triga a subministrar armament al Front Republicà de Madrid. Els cartells revolucionaris difonen la idea de que la guerra s'ha d'utilitzar com una eina bàsica per escampar i consolidar la revolució. La societat es va normalitzant amb la idea que es pot guanyar la guerra. Per això l'esforç de la població es concentra en el treball i en la continuada producció de les empreses. Un pueblo que trabaja y lucha, que defiende lo que es suyo, su patria y su libertad, tiene siempre la victoria. Y la victoria será nuestra. Una de les conversacions que teníem sempre és que quan acabéssim la revolució nostra ens aniríem cap a Portugal. És a dir, que mira quines esperances teníem, eh? Ens veiem el nostre ja acabat, però esclar, guanyant nosaltres, i després cara a Portugal. Els socialistes
i Partit Comunista Català i Català Proletari i Unió Socialista de Catalunya veien que la cosa perillava molt perquè la gent volia fer la revolució sense guanyar la guerra. El cartellisme reflecteix la idea que la victòria sobre els feixistes ha de ser gràcies a la revolució. La propaganda és fonamental per mantenir viu l'esperit revolucionari de les milícies. El Partit Comunista té la política per guanyar la guerra, s'ha de consolidar la república. La CNT i el PUM tenen una altra política. Per guanyar la guerra s'ha de continuar aquesta revolució que ha començat. La gent es sacrifica i es deixa matar i combat. I a més, les coses funcionen gràcies a aquesta revolució que s'ha matat. Al front d'Aragó no hi arriba el nou armament fet a Catalunya que és desviat cap a Madrid. Tot i la precarietat de mitjans bèl·lics, les milícies mantenen a ratlla l'exèrcit facciós de Franco. Durruti és convençut pels comandaments de la República de traslladar-se en bona part dels seus homes per defensar Madrid. Des del començament de la guerra, Madrid ha estat assetjada pels feixistes i és el gran símbol de la defensa republicana. Les dificultats d'aconseguir ocupar Saragossa i l'estancament del front d'Aragó han fet decidir a Durruti d'anar a lluitar a Madrid. No hi ha hagut cap revolució, amb el llenguatge d'abans, proletària, cap revolució obrera, més que la nostra. La revolució russa no va ser, va ser una cosa de minories, d'un partit, i els obrers la van passar puta. I els pagesos, no cal dir-ho. Altres revolucions, la revolució francesa va ser una revolució de classe mitjana. La del Cromwell va ser de classe mitjana. La dels Estats Units va ser una classe mitjana. L'única revolució proletària, en el sentit clàssic, va ser la revolució de la zona republicana, sobretot a Catalunya, del 19 de juliol o del 20 de juliol fins al feig de maig. El 20 de novembre, Durruti mor al front de Madrid. Durruti representa l'heroi revolucionari que reflecteix l'esforç proletari contra la injustícia i el feixisme. En l'enterrament de Durruti neix una llegenda. Durruti, nom de resonàndies dures. El 19 de juliol fou la teva obra. Eres de pertot. Fores el geni animador d'aquelles jornades de glòria. Després, Aragó. Després, la meravella organitzada de Mujaralós. Allí eres l'amic, el germà, el pare. Frederica Montseny ja ho explicava. Si no hi havia matalassos per tots, dormies a terra. Si no hi havia sabates, anaves descalç. I el combat, eres la flama ardent que tot ho encenia. Coratge, decisió, força. Però el teu exemple, Durruti, no haurà estat en va. La teva sang no haurà estat inútil. Queda el teu record. Resta la teva obra. La Catalunya obrera, de la qual eres fill, sabrà venjar-te. Amunt, catalans! Amor, Durruti! Visca, Durruti! Jo vull recordar-vos de Durruti aquel aspecto de su vida que no debe de ser llorado, el que debe de producir satisfacción.
Nosotros tenemos una deuda. La deuda la pagó Durruti por la revolución y en honor a su compromiso. Los que quedamos de nosotros, el tiempo lo ha ido afirmando. No es una prueba de un día ni de un año, es una prueba de años. Han ido pagando, han ido cumpliendo. Durruti cumplió y los que quedan de nosotros cumplirán.